Si Nani tinc llicència per tricotar, és una activitat que compagina les labors i el cinema. A casa jo veig la televisió, la tele, i estic fent punt. És igual, me sento allà al sofà, i a vegades acabo de sopar i abans de sopar també. Jo no sé fer labors sense la tele o la ràdio o algo. Labor sola, no. He de fer algo més. I neix una miqueta d'aquesta idea de que tothom que li agrada tricotar, tricota a casa. Veient una pel·li vam dir, ostres, doncs nosaltres que tenim videoprojector i pantalla gran, podríem passar una pel·li i la idea és vine a tricotar com ho fas a casa. El Centre Cívic Casa Sagnier de tricotar en saben molt. Ja fa un parell d'anys que s'han especialitzat en tot el que té a veure amb l'art tèxtil, costura, ganxet, brodat o patronatge. I a més d'un extens programa d'activitats en aquest àmbit, compten també amb una aula oberta de costura. L'objectiu o l'ànima d'aquest projecte és això de posar al dia les tècniques tradicionals de tota la vida en coses més contemporànies. Ara hi ha molt de públic interessat en aprendre a fer les coses per si mateix i nosaltres posem a la base aquest aprenentatge. La Casa Sagnier s'ha convertit en un punt de trobada on venir a cosir i, sobretot, a compartir tècniques i projectes. I el Cine Knitting n'és un exemple. Aquí, a més de cinema, també hi troben el cop de mà que necessiten. Vaig venir a l'anterior sessió, li vaig comentar amb ella, li va fer gràcia, dic, i a mi també em va bé, dic, perquè quan em quedo encallada, agafo i li pregunto. Algunes venen per relaxar-se i d'altres per compartir l'afició, però totes acaben fent del tèxtil el seu mitjà d'expressió.